temporal que hem tingut, imatges que estem veient de com estan quedant. Estació Nàutica i els 7 ajuntaments col·laboradors han renovat el seu vincle anual en forma de conveni. Aquest acte protocolari de firma va fer-se a Madrid coincidint amb Fitur 2020. L'acte va comptar amb la participació d'alcaldes i regidors de les 7 poblacions i el president de l'Estació Nàutica, Joaquim Cristià. El document firmat entre les diferents parts recull els drets i deures dels ajuntaments i l'Estació Nàutica. Regula també la col·laboració mútua, així com el compromís econòmic que assumeixen els ajuntaments amb Estació Nàutica i estableix els diferents mecanismes de control per part dels ajuntaments adherits, com és el cas de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Nosaltres com a ajuntament s'adherim a aquesta associació que el que fa bàsicament és promocionar les activitats nàutiques i la comercialització d'aquestes activitats. No? L'objectiu que perseguim amb l'assignatura d'aquest conveni és posicionar-nos com una destinació per gaudir de les activitats nàutiques, bàsicament. A l'acte, els diferents parlaments van destacar la importància d'Estació Nàutica per tal de cohesionar els vincles de col·laboració dels ajuntaments en la promoció i comercialització d'experiències al mar iniciada ara fa 19 anys. Estació Nàutica ha aprovat recentment el seu pressupost per al 2020 amb un increment del 10% en relació al de l'exercici 2019. El nou pressupost destaca el pla d'accions per aquest 2020 amb un increment del 18,6% de despesa. Això permetrà fer front a noves accions de promoció i comercialització, així com potenciar les ja existents. Actualització que espero que me recolliu el guant i que col·laboreu.